Molt bé. Doncs, si et sembla bé, Anna, començo jo fent la meva part i tu després continues amb la teva. Bé, jo primer de tot em presento i ara, bueno, perquè li faci il·lusió, doncs em pot veure la cara. Després us passaré una presentació de PowerPoint que he preparat. Jo sóc el Joan Cuscó i, com ha dit el Gerard, soc president de l'ADENC, però bueno, avui no estic aquí per ser el president de res, sinó bàsicament perquè com a estudiant que he sigut de l'UOB i vivint a Sabadell i sent jo un amant de les orquídies, diguem, doncs em conec força bé que són les orquídies que creixen al campus de la Universitat Autònoma. I llavors bueno, vam considerar que en anteriors ocasions havíem fet excursions aquest any, com que no hem pogut portar cap grup per veure les orquídies en viu i en directe en el campus, perquè tots sabeu què ha passat, vam dir, doncs, vinga, ens adaptem i fem una petita explicació de quines orquídies hi podem trobar i de què fa la universitat per conservar aquestes orquídies. Ara que durant aquest confinament tot plegat s'ha parlat bastant de gestió sostenible dels prats, herbassars i enjardinaments, hem cregut que era un tema interessant i bueno, com hi ha experiència, doncs això ja aquesta part li deixarem més per l'Anna, que és qui n'és responsable. Jo, per tant, ara us compartiré pantalla i anirem a veure una mica, bueno, primer de tot, per qui no conegui les orquídies, anirem a fer una breu explicació de què són les orquídies. I ara, quan ho tinguem preparat, vale, ara ja s'està compartint. Bé, en principi, ho heu d'estar veient. Ara mateix. Bé. Doncs això. Perfecte, les orquídies de l'UAB. Això, deixeu-me precisar també que això és la primera xerrada d'aquest cicle d'estiu que estem preparant a l'ADENC. Però també jo sóc soci del grup orquidològic de Catalunya. He vist també la cara d'algun soci que també jo crec que ens pot aportar, si em deixo alguna cosa, doncs jo li demano, sisplau, faci les seves aportacions que cregui oportunes. He vist el Lluís Salvador abans, que també està connectat amb nosaltres, o sigui, tenim una gran sort, que és un company amb el qual jo he après molt sobre les orquídies de Catalunya principalment, i per tant, el grup orquidològic de Catalunya és un grup de treball bàsicament que bueno, després hi explicaré una mica més, però forma part de l'ICIAQENA i són doncs, un conjunt de membres de gent com jo que, bueno, i com molts altres que ens agraden molt les orquídies i ens dediquem una mica a estudiar-les a nivell de moment, diguem, més aficionat, però que qualsevol persona que estigui interessada ja després podem parlar-ne més a fons. Bé, per no enrotllar-me més amb la presentació, comencem una mica. Jo no sé quins són els coneixements de cadascú, per tant, he intentat fer doncs, una part introductòria, bueno, i també en general la xerrada no pretén ser complexa d'entendre ni ficar-nos en temes molt, molt profuns, botànics, per tant, és més aviat de caire divulgatiu. Llavors, les orquídies, clar, jo fa potser 10 anys no sabia el que era una orquídia, de fet. Vull dir, hagués tingut dificultats fins i tot de saber què era una orquídia en un centre d'aquests de jardineria, no? Si hagués anat a comprar doncs, uns clavells i m'haguessin dit uns clavells, potser hagués sabut un clavell, però en canvi una orquídia hagués tingut més dubtes, potser. Bé, llavors, les orquídies aquestes de les quals parlem és la família de plantes amb més espècies a nivell mundial. Diguem que després vindria la família dels girassols, però en principi les orquídies tenen moltes més espècies. Es calcula, això també depèn de qui ho calculi, però es calcula que són unes 25.000 espècies distribuïdes per tot el món. És a dir, tenim orquídies des de l'extrem nord de la península d'Escandinàvia fins a qualsevol, bueno, qualsevol ambient dels tròpics. Pràcticament on podríem dir que no trobaríem orquídies seria
en els ambients més desèrtics i més extrems del planeta, però allà on hi hagi plantes podríem dir que és fàcil que hi trobem alguna orquídia. Forma, bueno, això, diguem, si ho haguéssim de classificar dins de tot el món de les plantes, seria doncs una família del grup de les angiospermes monocotiledònies. I això què vol dir? Això són paraulotes tècniques que sembla que em contradigui quan dic que ho farem fàcil. Angiospermes bàsicament vol dir plantes que fan flor, és a dir, plantes que no són ni falgueres ni són pins, perquè ens entenguem, doncs, plantes amb flor. I monocotiledònies és un grup de plantes amb flor que, a grans trets, perquè ens entenguem, tenen la nerviació de les fulles paral·leles. És a dir, no és una manera acadèmica de definir el que són les monocotiledònies, però a nivell usuari, si un vol diferenciar les monocotiledònies de les dicotiledònies, pot anar fàcilment a mirar aquest tret i veurà que les fulles tenen nerviació paral·lela en les monocotiledònies. Les monocotiledònies, per posar exemples que també ajuden, doncs serien plantes com els alls, com els lliris, els narcisos i doncs les orquídies també. Llavors, és una família cosmopolita. Cosmopolita vol dir això, que la podem trobar pràcticament a qualsevol racó del món. Ara bé, on més espècies podrem trobar serà bàsicament en els tròpics. La gran majoria d'aquestes 25.000 espècies les trobarem sempre en zones tropicals. Llavors, bueno, per què desperten tanta curiositat a vegades les orquídies? Doncs perquè això, són molt diverses i presenten unes flors molt atractives, dissenyades especialment per, bàsicament, atraure insectes i poder ser pol·linitzades, però, en definitiva, els humans, que som curiosos, doncs al final també ens acaben resultant atractives. Tota aquesta diversificació ve, bàsicament, perquè les flors s'han especialitzat en estratègies de pol·linització molt, molt, molt específics, que moltes vegades depèn únicament doncs d'una espècie d'insecte, que és la que pol·linitzarà, perquè es veurà treta per X motius de la flor. Alguns els veurem més endavant amb les orquídies que tenim a l'autònoma, ja us ho explicaré. I doncs llavors han anat sorgint espècies i espècies al llarg de l'evolució. Moltes vegades es diuen coses com les orquídies són la família més evolucionada, tot això és mentida, tot segueix evolucionant, aquí ningú està quiet, diguem, l'evolució és per tothom. I bueno, són coses que es diuen que no són així. I bé, llavors, si hem de també comentar alguna cosa de l'orquídia, no a nivell morfològic, sinó a nivell de... Jo diria que és molt destacat, que és que les orquídies depenen, totes elles, de fongs per poder germinar. És a dir, de la mateixa manera que moltes altres plantes, amb que tinguéssim una llavor, ja la podríem plantar i ja tindríem una orquídia a casa, amb les orquídies no és tan fàcil. Amb les orquídies fan unes llavors diminutes de menys d'un mil·límetre, pràcticament bé, molt difícils de veure amb el nostre ull. Bàsicament necessitaríem eines, com a mínim una lupa, per poder veure una llavor d'orquídia. I aquestes llavors microscòpiques necessiten caure en un sòl on hi hagi un fong, que diguem aquest fong, la infecti, representa aquesta llavor que únicament és l'embrió, i nodreixi aquest embrió perquè pugui començar a fer doncs les arrels, i un cop tingui la part aèria, tingui fulles, doncs l'orquídia més o menys serà ja més independent del fong. Però si no hi ha aquest fong que li aporta nutrients en una fase inicial, no tindríem cap orquídia en el planeta. Bé, llavors, abans us deia que on n'hi ha més és als tròpics. Moltes vegades les orquídies que tenim a casa, com aquesta de la imatge d'aquí a la dreta, això no és una orquídia autòctona, això és una orquídia, jo diria que és de l'Equador. I aquí a casa doncs tenim un altre tipus d'orquídies. Totes són terrestres, és a dir, la gran majoria d'orquídies en altres zones del món, en les zones tropicals, creixen bàsicament en els troncs dels arbres. Les plantes que creixen en els troncs dels arbres s'anomenen epífites,
Aquí no, aquí tindríem pocs exemples de plantes epífites. Bàsicament, si heu vist mai el vesc, el que regalem per Nadal, allò és una planta epífita i paràsita d'alguns arbres i creix en els troncs, a les copes dels arbres, però aquí a Catalunya no disposem d'aquesta riquesa florística i a Catalunya totes són terrestres, com les que veieu a la imatge, que és una dactiloriza d'alta muntanya, en aquest cas aquesta espècie. Això és el ratolí. Aproximadament unes 80 espècies. Això no ho discutirem, perquè hi ha molts criteris de quines són espècies, quines són subespècies, això seria un debat etern, però més o menys perquè us en feu una idea, 80. Per aquí van els tiros. Llavors, les podem trobar doncs, en molts hàbitats que comentava. Però, bàsicament, aquí trobarem... és molt fàcil trobar orquídies en espais oberts, bàsicament prats, això, pastures, si anem a l'alta muntanya, doncs amb molleres també és molt fàcil trobar bastantes espècies. N'hi ha algunes altres que també estan adaptades a viure en ambients més ombrívols. Després faré un incís. Però, exacte, no les trobarem en ambients pertorbats. És a dir, no anem a buscar en el marge d'un camp ni en cap zona que estigui conreada de manera gaire intensiva. Tampoc les podem anar a buscar a primera línia de la costa, tot i que si anem a la rere d'una, on ja no hi ha tant efecte de l'esquitx de les gotes de mar, ja podríem començar a trobar orquídies. De fet, és una bona zona on buscar orquídies, però diguem la salinitat ja ha disminuït bastant i això en llocs que estiguin abonats o molt, molt pertorbats, difícil veure'n, perquè no, poques espècies podríem trobar per aquests ambients. Llavors, per què l'UAB? Bé, primer de tot, com deia, jo ja fa anys que hi estic buscant orquídies perquè ho tinc molt a prop de casa i en el context, diguem, dels que sigueu del Vallès Occidental, per ser més concrets, doncs dins de tot el desastre urbà que tenim aquí muntat, doncs el campus de l'UAB és un lloc on hi ha com una mena de zones ajardinades d'una manera això, poc intensiva. I aquest tipus de jardinament, doncs, bastant respectant la flora autòctona i bé, sense grans intervencions humanes, deixa que doncs, la naturalesa vagi fent la seva i en aquest cas ha sigut poblat per orquídies des de fa ja anys, des que es va construir l'autònoma. Cal recordar que antigament l'autònoma era un hàbitat on difícilment haguéssim trobat orquídies, eren tots camps de secà, per tant, un hàbitat molt, molt, molt poc idoni i haurà sigut una cosa bastant a posterior des de que han començat a arribar espècies d'orquídies i actualment això, n'hi ha unes 12, bueno, per ser concrets, avui ho he estat calculant, n'hi ha 13, però podria ser que n'hi hagi més perquè no està tot prospectat. I bé, en general, això de la gestió sostenible que dic és per tots els esforços que després ens aplicarà l'Anna. Llavors, jo faré un petit resum de veure quines espècies hi podem trobar i per on les trobem. Llavors, les abelleres és un grup bueno, és un gènere d'orquídia que el que fa, té una gran curiositat i a l'autònoma podem trobar moltíssimes, en altíssimes densitats i de més d'una espècie, però bàsicament, el que és més interessant, bueno, els trobarem en prats, eh? Però bàsicament el que té de curiós aquesta planta, les abelleres, és que la seva flor, que no hem discutit gaire, no he explicat gaire a nivell morfològic com és la flor d'una orquídia, ara amb aquesta foto potser es veurà petita la flor, però potser us ho puc compartir una mica, la seva flor imita una femella d'una espècie d'abella solitària. Llavors, què passa? Ho imita tant a nivell morfològic, no sé si vosaltres us veieu alguna mena de similitud entre aquesta flor i un insecte, potser li veureu dues antenes, que serien dos pètals més petits aquí, i llavors tot aquest pètal més gran, que és el que es diu l'abel, diguem, és un tret característic de les orquídies, que del joc de tres pètals que té, n'hi ha un que és molt més gran i sol ser també més,
més atractiu de color, i aquest s'anomena label. Llavors, aquest label té forma d'abella i no només té forma d'abella, sinó que és capaç, vull dir, segrega una sèrie de substàncies que són molt similars a les feromones que utilitzen les abelles per enviar-se senyals de tipus sexual. És a dir, per, bàsicament per copular. Llavors, el que pensa una abella mascle quan vola per un prat d'aquests de l'autònoma és, ostres, carai, quantes abelles femelles. Llavors, de cop i volta, bueno, veu que tenia moltes allà disposades per ell i bueno, va l'abella mascle aquí, fa una cosa que es diu pseudocòpula. Aquí, el buscant enllaç de YouTube, perdoneu, no ho he acabat de... És una cosa que podem fer ara, si voleu, però bé, podeu buscar a YouTube pseudocòpula d'Ofris, o que busqueu Ofris, aquesta, el nom del gènere, trobareu bastants vídeos força graciosos, de tot d'abelles mascles que intenten, bueno, una per una, però van una per una, aterren sobre el label i fan una pseudocòpula d'uns pocs segons i llavors, doncs en aquests segons, mentre l'abella està furgant per aquí la flor, pensant que copula i que, per tant, té èxit reproductiu, se li enganxen dos pol·linis, o sigui, se li enganxa el pol·len per poder pol·linitzar una altra flor, la qual després anirà a pseudocopular. I l'abella tan contenta, perquè l'abella es pensa que està triomfant. Llavors, bàsicament, aquests dos pol·linis se li queden enganxats. Els pol·linis, a veure si puc assenyalar-ho, els pol·linis els trobaríem aquí i se li queda enganxat amb una mena de cola que quan toca doncs se li enganxa o bé, depenent de l'espècie, se li enganxa pel cul, per l'abdomen, o bé se li enganxa pel cap. Bé, en aquest cas, en la ballera de la passió, se'ls enganxaria pel cap. Llavors, la ballera de la passió, ja anem a comentar si voleu saber on trobar-la, o més aviat, la ballera de la passió, jo ja us comento, si aneu a l'autònoma entre l'abril, bàsicament en el mes d'abril, en trobareu, però vaja, fàcilment, si comenceu a caminar per prats o bàsicament per prats propers al rectorat, però també per altres zones se'n van veient. Llavors, de la passió, per què se li diu? Doncs, no sé, el nom no el troben, bueno, no és que desperti passions, sinó que és sol florir per l'època de la passió, per Setmana Santa. I doncs vinga, van decidir que es daria així, Ofris passionis. Llavors, una altra espècie d'ofris que és molt, molt abundant, a l'autònoma, potser no tant com l'ofris passionis, és l'ofris apífera, flor d'abella. Jo aquí he anat posant noms comuns perquè bé, potser són més agradables per a aquella gent que no està acostumada als noms científics, tot i que a mi m'agrada molt més parlar en noms científics perquè la veritat és que per posar tots aquests noms comuns me'ls he hagut de buscar perquè no els fem servir habitualment entre els que són més aficionats. I bé, la flor d'abella que teniu aquí també és una abellera i per tant podríem pensar que també segueix la mateixa estratègia de pol·linització de buscar un mascle que es pensi que la seva flor és una femella. Però, en aquest cas, la flor d'abella s'autopolinitza. És un cas d'ofris que s'autopolinitza. Llavors, molta gent, potser això se li escapa, però el que fa l'ofris apífera, veieu aquesta boleta d'aquí, això és el pol·lini, i el pol·lini es desprèn d'aquí, d'una membrana, on està guardat, i llavors va penjant fins que acaba caient sobre l'estigma. Aquest està a punt de caure ja sobre l'estigma i autopolinitzar-se. I d'aquesta manera no ha de venir cap insecte. Ara bé, un dirà, però si és millor que vingui un insecte i hi hagi polinització creuada, no? En principi això és el que sempre es diu. Bé, en aquest cas no hi ha cap insecte que de manera específica polinitzi l'ofris apífera. Més aviat són... S'han vist insectes quedar-se enganxats amb els pol·linis, però és més de manera accidental i es considera que aquesta espècie d'ofris va perdre el seu insecte pel qual estava adaptada. En algun moment es devia extingir l'insecte per motius X, dubto que sigui pel fet aquest de que es veiés estafat amb les flors de l'ofris apífera. I bé, va passar això. En tot cas, el Lluís Salvador em dirà si ella ha vist alguna vegada alguna abellera d'aquestes sent polinitzada per
algun insecte, però és rar veure-ho. Llavors, la ballera de mirall, aquesta és una espècie molt, molt, molt bonica, però a diferència de les altres dues, és molt rara veure-la al campus de l'Autònoma. Només hi ha un petit grupet i bé, és un procés... Amb aquesta espècie d'Ophis speculum, cap a la meitat nord de Catalunya, se'n van trobant grupets, però són intents de colonització de l'espècie més cap al nord, però cap al nord té un problema, bàsicament, i és que no troba polinitzador. És a dir, el seu polinitzador no es distribueix pel nord de Catalunya. Es distribueix en el sud de Catalunya, sí que hi troba polinitzador. Per tant, allà les seves poblacions tenen molt més èxit. L'Ophis speculum, a diferència de l'Ophis epífera, no té aquesta adaptació de poder-se autopolinitzar i, per tant, doncs, allà on cau una espora, on cau una espora no, seria on cau una llavor, pot arribar a germinar i tenir èxit, com és en el cas de l'Autònoma, perquè hi troba un hàbitat adequat per créixer, però no hi troba un hàbitat adequat per reproduir-se perquè li falta, en aquest cas, el polinitzador. Llavors, la ballera fosca també és rara l'Autònoma, bé, és una ballera que, a diferència de les altres, en aquest cas es considera d'un altre subgrup del gènere Ophris, i és que en aquest grup del gènere Ophris, els polinis, aquests sacs de pol·len que se'ls enganxa a les abelles, se'ls queda enganxat per l'abdomen. A més, si us hi fixeu, no sé si heu vist en les altres espècies, si es veu amb prou detall a les fotos, però... normalment tenen un parell de pseudoulls que imiten com si fos gairebé l'ull de l'insecte. En aquest cas, aquí, aquestes espècies no tenen els pseudoulls. Per aquest motiu, també copulen, diguem, del revés. En aquest cas, aquí, Ophris epífera té una espècie de pseudoull. Bé, en aquesta foto no és la millor que trobaríem de l'espècie, però també tenen pseudoulls. Aquí també, aquestes dues taquetes d'aquí són els pseudoulls. En aquest cas, no n'hi ha. I llavors, l'any passat, un company va detectar la ballera catalana. La ballera catalana, Ophris catalonica, és l'única espècie d'orquídia que és endèmica, diguem, dels països catalans, per dir-ho d'una manera, perquè també n'hi ha en el cantó francès alguna petita població, però és l'única espècie endèmica, és a dir, que aquesta espècie només la trobaríem a Catalunya i en lloc més del món hi ha aquesta espècie. L'Ophris catalònica és molt rara el que és la depressió prelitoral, és a dir, on estem nosaltres a l'Autònoma, és una espècie rara. S'hi va trobar fa bastants anys un individu, no es va tornar a retrobar mai més, malgrat que cada any hi va gent a buscar-ho, jo o altres aficionats passegem per l'Autònoma, no s'ha tornat a veure fins l'any passat i enguany doncs, no hi hem pogut anar quan seria el millor moment per veure-la, però en principi allà on es va veure no hi ha indicis de que hagi tornat a sortir. També és una espècie que no és habitual trobar-la per aquestes zones, però com el campus de l'Autònoma és molt bon lloc per veure orquídies, doncs en tenim. Tenen èxit almenys en el que és el germinar. Llavors, una altra característica d'aquests prats de l'Autònoma que són tan idonis per les orquídies, és que hi podem trobar les tres espècies de seràpies de Catalunya, un fet no molt habitual a Catalunya de trobar les tres espècies de seràpies juntes. I les seràpies són això que teniu aquí, els galls. Evolutivament, per molt que no s'assemblin, sembli una castanya, són molt properes al gènere Ophris i, com veieu, no s'hi semblen gens ni mica. Llavors, aquestes espècies el que fan és ofereixen un refugi a abelles solitàries. També emeten una espècie d'olor atraient, tal com fan les Ophris, i segurament aquesta mena d'olor atraient fa que s'hi acabi apropant també espècies solitàries i es refugin dintre d'aquestes cavitats. I bé, mentre es van buscant refugi, van d'una a l'altra, allò fins que troben la que més els agrada. Bé, això és una teoria, però bé. Està més o menys demostrat. Jo no ho he vist mai, però he llegit que hi ha autors que ho defensen i és la seva estratègia de polinització. Hi ha moltes estratègies de polinització bastant més espectaculars en orquídies, però aquesta, si més no, és curiosa perquè poques vegades una flor ofereix refugi al seu polinitzador. Llavors, aquestes gallets, aquesta fa una flor molt, molt, molt petita,
No és la més atractiva de les seràpies, però és força abundant en la zona del rectorat de l'autònoma, sobretot. Llavors, aquí tenim el gall longipeta, la seràpies bomeràcia. Aquesta espècie a Catalunya no és molt abundant i en el campus de l'autònoma hi ha una població, tot i que fluctua molt entre un any i un altre, que pots que un any pràcticament ni en vegis, l'any següent en trobis bastantes. És una població d'aquelles interessants a nivell ja de conservació pràcticament de l'espècie, perquè ja dic que no és molt abundant. Com veieu, és bastant peludeta. Llavors, es diferencien força bé entre aquesta, que és de mida molt petita, aquesta és de mida bastant més grossa. Com veieu, hi ha molts més altres característiques, també. Llavors, tenim seràpies lingua, la seràpies lingua d'aquí a la dreta. Això va ser també una població que no sabíem que estigués a l'autònoma. La vam descobrir farà uns 3 anys o així i hi ha un petit rodal. Hi ha un petit rodal que segurament està creixent i que, bé, des que vam informar els serveis de jardineria, en principi ja es protegeix més aquella zona i esperem que també sigui una espècie que hi pugui prosperar. Bé, altres orquídies d'ambients oberts ens deixaríem. Hi ha una altra espècie que és l'Aspirantes spiralis, que és una orquídia, l'única que floreix a la tardor. Hi ha una orquídia que floreix cap al setembre a l'autònoma, també hi és força, força abundant. I l'altra seria això, les mosques grosses que en diuen, Alimentoglossum robertianum. Aquí a la dreta veiem un bon exemplar que creix en una mena de marge de camí en una pinya de l'autònoma mateix. I llavors aquí a l'esquerra veiem un altre exemplar també vist a l'autònoma, que en aquest cas és hipocromàtic, és a dir, que li falta alguns pigments i fa una flor d'un altre color. Se'n donen de tant en tant, amb una baixa freqüència, i són, bueno, curiosos de trobar, si més no. A l'autònoma, doncs, n'hi ha, no n'hi ha totes les poblacions, doncs, costa de veure'n. Aquí tenim la sort de tenir-ne algun. Llavors, orquídies de bosc. Ara ho he separat una mica entre les orquídies de prat, que les trobaríem totes bastant juntes, i les orquídies de bosc les hem de buscar, evidentment, doncs en altres ambients. A l'autònoma hi ha alguns fragments de bosc bastant jove, fet que no ajuda que hi hagi gaires espècies d'orquídies. Diguem, les orquídies de bosc presenten una adaptació, que és la micoteratròfia, que aquí també déu-n'hi-do la paraula, però ho explicaré de manera plana. Jo és a... La micoteratròfia és el que em vaig dedicar a fer el treball de fi de grau i per això doncs, m'agradaria fer-hi una mica d'èmfasi perquè és una estratègia de les orquídies força curiosa per poder sobreviure en ambients on pràcticament no hi ha llum i, per tant, on cap planta podria viure-hi. En definitiva, què fa l'orquídia per poder viure en un lloc on no li arriba energia, on no li arriba llum? Doncs, bàsicament, s'alimenta d'un fong. S'alimenta d'un fong a partir de les seves arrels, d'una micorrisa, i el fong li passa tots els nutrients a través de tota la xarxa que té de micorrises amb altres plantes, aquestes sí productores, o bé a través d'un fong que sigui s'aprovi i s'alimenti de matèria orgànica del propi sol. Llavors, trets diferencials d'aquestes espècies que viuen en bosc, doncs, evidentment, no necessiten gaire fulla la majoria d'elles. Com podeu veure aquí, perden molt la superfície foliar perquè ja no necessiten buscar la llum. Perden els pigments per el mateix, perquè ja pràcticament no fan la fotosíntesi, o directament els perden ja tots, perquè la micoteratròfia pot ser total, com veieu en l'espècie de l'esquerra, que això seria un niu d'ocell que no trobem a l'autònoma, però l'he posat perquè es veu clarament que no té gens de color verd, per tant no té clorofila, i pot ser, si no, parcial, amb aquesta foto que l'he trobat en el meu arxiu, però diria que no la vaig fer jo. Aquesta foto veiem una orquídia que normalment hauria de presentar una altra coloració i en aquest cas és un albinisme. Per tant, tampoc té clorofila, com podeu veure, no presenta cap color verd, però bé, sobreviu i ve una planta que sobrevisqui sense clorofila, vol dir que ha d'estar, si més no, rebent per un altre lloc l'energia perquè no se la guanya ella mateixa. Llavors,
D'orquídies de bosc trobem el correià groc. Hi ha un petit rodal de correià groc que també el vam trobar fa poc temps i s'hi han fet algunes coses per intentar-lo conservar. Cefalantera d'Amazonium. Hi ha altres espècies del gènere Cefalantera, però a l'autònoma encara no n'hem trobat cap. Sospitem que n'hi pot haver com a mínim una altra, que també és força comuna a tot arreu de Catalunya. De fet, és fins i tot més comuna que no pas aquesta. I llavors hi trobem Epipactis kleini. La foto d'aquí a la dreta, bueno, és d'un individu que no vam saber identificar del tot, no és de l'autònoma, però no la tinc fotografiada a l'autònoma, l'Epipactis kleini. I bé, els Epipactis són en general un gènere molt complicat d'identificar, però les de l'autònoma eren bastant clares que eren aquesta espècie Epipactis kleini. Aquesta imatge que veiem abans de les fulles així, jo diria que corresponen a un Epipactis kleini albí, que ha perdut els seus pigments. Llavors, ja per acabar, l'altra espècie que podríem trobar així, tipus de bosc, que és aquesta mena, com a vegades la gent diu que sembla un espàrrec. Això és el Limodorum abortivum. Bé, doncs, aquesta espècie, com podeu veure, de color verd, bé, tampoc és gaire aparent que tingui gaires colors verds. I de fulla, malgrat que no es veu la base, ja us asseguro que no té cap mena de fulles a la base, com podríem esperar, sinó que és això, tal qual, té un aspecte d'espàrrec. I bé, moltes vegades ni tan sols es digna a obrir la flor. En aquest cas, aquest individu tenia les flors força obertes, però normalment hauríem d'esperar com veure pràcticament que la flor és una punzella i mai s'obre. I bé, en aquesta també hi ha poquets individus, però és qüestió d'anar-los buscant, que és el que ens hem dedicat a fer jo, l'Anna i bé, molts col·laboradors que han vingut algunes vegades a l'autònoma a ajudar-nos. I bé, això són les espècies bàsicament que trobaríem a l'autònoma. M'he deixat això, l'Espirantera spiralis, perquè no he trobat fotografies meves i no volia això aconseguir-les. Bé, si les havia d'aconseguir amb permís i tal, però bé. En tot cas, esteu tots convidats a venir amb mi al setembre, si és que ens deixen les circumstàncies, a veure per on creixen aquestes espirantes aquest any. I bé, ja per acabar això, qui som la dengue i qui som el goc? Bé, el goc més o menys ho he explicat una mica abans. La dengue, això som, per qui no us conegueu, si heu vist aquesta presentació i no sou del Vallès o mai havíeu sentit a parlar de nosaltres, som una entitat que formem part de la Federació d'Ecologistes de Catalunya. Tenim la nostra seu a Sabadell i més o menys el nostre àmbit és aquest, el del Vallès Occidental, i treballem per la conservació dels espais naturals i bé, ja som una entitat més o menys de les deganes del país i a dia d'avui encara aguantem, anem fent divulgació, anem fent defensa del territori com podem. I Grup Orquidològic de Catalunya, doncs això, qui li interessin les orquídies, crec que és molt, molt interessant formar-ne part. Jo en formo part des que era adolescent i bé, malgrat que no trobareu molta gent jove en el grup, coneixereu gent molt sàvia i amb molts coneixements i, a més, amb moltes ganes de compartir-los. Per tant, us animo a que, bé, si alguna de les dues entitats us interessa, a que participeu i en formeu part. Moltes gràcies a tothom per participar de la xerrada. I això, simplement, doncs, presentar-vos una mica les espècies que trobem pel campus de l'Autònoma. I us deixo una mica que us expliqui l'Anna Florença la seva experiència professional pel que fa a l'Oficina de Medi Ambient i la gestió de les orquídies del campus. Ara, després de la seva presentació, aquí. Aquesta. Molt bé. És aquesta, oi? Sí. Jo també aniré una mica ràpid. Jo treballo a l'Oficina de Medi Ambient. Llavors, us explicaré una mica quina és la gestió que es fa a la universitat. Justament, quedem amb el tema d'herbassars i també per permetre que floreixin més espècies d'orquídies.
Dir-vos que el que és la gestió dels espais enjardinats, la unitat responsable és la unitat d'infraestructures i de manteniment, des de ja fa molts anys, però des de l'any 2007 es va crear un grup de treball que el coordinem des de l'oficina i llavors en aquest grup de treball hi participen tant tècnics de la unitat d'infraestructura, de l'oficina de medi ambient, l'empresa que treballa amb els temes de jardineria al campus i després també incorporem professors. En principi vam començar amb diversos professors de l'àrea de botànica i posteriorment hem anat ampliant el rang de professorats i llavors actualment també tenim doncs, algun professor de zoologia, més professors de l'àrea de botànica, també incorporem també professors del CREAF. La idea d'aquest grup una mica era anar incorporant criteris de sostenibilitat als espais enjardinats de manera gradual. Per exemple, quan parlem de criteris de jardineria sostenible, doncs el que s'ha anat fent ja des de l'any 2008 s'ha anat reduint l'ús d'aigua i s'ha anat també canviant vegetació al campus. Per exemple, la foto que veieu aquí a l'esquerra és justament una de les rotondes del campus en què no és que reduïm l'ús d'aigua, és que senzillament ja no hi posem aigua per regar i les peces de jardineria que hi ha al costat, doncs aquí hem posat plantes aromàtiques, també hi ha altres plantes que necessiten menys requeriments hídrics. Aquesta ha estat una mica també l'evolució que hem anat fent. També penseu que el campus, ja quan va començar, van plantar molts i molts pollancres, o sigui, bàsicament tenien pollancres per totes les avingudes, i llavors el que s'ha anat fent també és afegir més biodiversitat. Per exemple, aquesta és una fotografia del mig del que li diem l'avinguda de Vallmoronta, que és pel darrere dels edificis de dret, de la Facultat de Dret i de Ciències. I aquí, per exemple, en aquest cas s'hi va posar perers i parròquies, i també treballàvem amb el tema de la biodiversitat, però també una mica ja es va costant cada cop més pels temes de control biològic de plagues, de manera que els perers, sovint cap al mes de maig o així, els hi arriba molts cops al pugó, però aquí al campus també ens hem trobat que també hi ha proutes marietes i no cal fer ni soltes d'animals ni res, sinó que simplement les marietes també hi ataquen aquest pugó i ja es fa aquest control gràcies a ells. Altres coses que hem anat fent també, ja, això ja vam començar fa temps, però ja des del 2016 ja es va acordar que aquí ja no s'hi tiraven productes sanitaris, que només si convenia alguna cosa, més només productes ecològics. I fet també, això és un exemple que es va plantar l'any 2010, una zona a estar just al costat de la plaça cívica, aquí hi havia hagut cedres, però sempre morien, els cedres sempre s'acabaven morint. I el que es va veure és que al lloc hi havia un fong que es diu l'armilària, i vam anar buscant bibliografia i des de l'empresa de jardineria que actualment és Taller també s'havia trobat que el garrofer semblava que era un arbre que podia viure tot i que hi hagués aquest fong. Llavors, amb la idea de no aplicar cap producte químic al terreny, doncs vam decidir de trobar el garrofer. Aquesta és la foto de quan es va plantar, però si ara aneu a la plaça cívica, aquest garrofer ara està espectacular. Passa, Joan? Llavors, què fem per afavorir la biodiversitat? Bàsicament, moltes mesures són relacionades amb el control de cegues. Amb el cas que us ha comentat el Joan, per exemple, de les orquídies com la del Correia Groc, sí que també hem hagut de fer alguna gestió, a part del que és controlar l'espai de cegues, també ens vam trobar que el Correia creixia en una zona entre els edificis de Ciències i de Lletres, creixia en una zona que era al costat d'un camí i per aquell camí passaven molts dels camions que anaven de transport i així, o camions que anaven a descarregar material pel bar o material per la facultat. I el que ens trobàvem és que si es trobaven dos camions al mateix camí, acabaven posant-se sobre aquestes orquídies i van posar unes pedres i s'ha acabat el problema. Per tant, amb aquesta mesura també han pogut conservar aquestes espècies. Tot el que hem anat fent amb control de cegues, doncs, gràcies a aquest grup, vam començar el 2010, que vam començar a deixar zones sense cegar. Aquí també val a dir que hi havia també diversos professors de l'àrea botànica que ja s'anaven queixant de vegades periòdicament de dir, va, fem alguna cosa per les orquídies i bueno, es va decidir de poc a poc no, deixar alguna zona, després jo ho explicaré, deixàvem alguna zona i després hem anat deixant més zones. També val a dir que des del 2013 el que s'ha intentat amb altres zones que normalment abans es cegaven molt més és anar espaiant les cegues i de tal manera que poden anar sortint
més espècies de flors i duren una mica més. Això, el tema d'espaiacers sempre s'ha fet, també parlant amb l'empresa de jardineria, perquè molts cops, des del punt de vista que a nosaltres ens agradaria molt, per exemple, l'oficina de medi ambient o molt professorat de botànica, sobretot ens agradaria que tot estigués, bueno, com ara ha passat amb el confinament, no? Una cosa molt més salvatge, també s'ha de tenir en compte que a l'hora de gestionar una zona s'ha de tenir en compte els recursos que tens i llavors hi ha zones que, si ho fas periòdicament, és més fàcil d'anar tenint una mica la gesta o les zones una mica controlades i si ho deixes molt, doncs, pot ser que s'acumuli molt la feina com ara, no? I també s'ha de tenir en compte el tema de prevenció d'incendis. A banda de les zones enjardinades, al campus tenim 260 hectàrees, per tant, també tenim zones que són més agroforestals i llavors a la zona del nord-oest del campus, per exemple, des de l'any 2005, hi fem un seguiment de balones amb aquest itinerari blau i aquí el que vam acordar era també juntament amb el servei de granges i camps experimentals, perquè bueno, no sé si ho sabeu, però al campus també tenim unes 20 hectàrees també de camps de conreu, tenim un ramat. I aquí el que es va decidir era que quan seguessin els camps o quan se seguessin algun herbassar a la vora dels vials, el que féssim és no pegar-ho tota l'hora, de tal manera que sempre les papallones i tothom, que sempre hi haguessin espècies en floració als marges i intentar conservar els herbassars tenint en compte només aquestes mesures de prevenció d'incendis. O sigui, serà a la vora dels vials, amb el marge que estipula la llei per temes de prevenció d'incendis, però la resta deixar que evolucioni de manera natural. De fet, a partir del 2020, que ara sembla que hagi sigut pel tema de la Covid, però ja estava previst, diguéssim, ja s'estava, i això ens ha permès també fins i tot ampliar més zones, es deixen. De fet, s'està plantejant de deixar unes 3 hectàrees de zones en herbassar. Llavors, el que farem també amb aquestes zones és farem un seguiment de la seva evolució. Això també inclou un estudi que s'ha començat a fer, s'havia de començar a fer durant el mes d'abril, però no va poder ser, i es va fer un primer mostreig al maig. Es fa un estudi també d'insectes polinitzadors, que està fent també el PEAR, amb el suport del Departament de Territori, i llavors, en funció d'aquest estudi com evoluciona, doncs també es veurà si caldrà fer alguna tallada selectiva, si haurem d'eliminar alguna espècie invasora, però la idea és que es puguin conservar aquests herbassars i bueno, que a la llarga doncs, puguem tenir uns herbassars, uns prats naturals que, bueno, que també afavoreixi doncs, tota la conservació tant d'orquídies, però també com moltes altres espècies de plantes i que també tinguem més insectes polinitzadors. I pel que fa, ja, la següent, si pots. És l'última. I llavors, per permetre el que és la floració d'orquídies en concret, doncs el que fèiem ja des de l'any 2010, bueno, es deixaven sense segar temporalment algunes zones. Per exemple, en el cas del rectorat, com ja ha comentat el Joan, en el cas del rectorat ens floreixen diverses espècies que comencen des de l'Ophrys passionis cap al mes de febrer-març, fins estem parlant també de les apíferes, de les seràpies i també és on ens floreix molta espècie d'espirantes. Doncs, llavors, aquí al rectorat hi ha hagut zones doncs, que durant 4 mesos o 5 es deixen també sense segar. També vol dir que al principi, quan es va començar el 2010, totes les zones les havíem de marcar. Primer ningú sabia massa del que li estàvem parlant, però bueno, amb el temps, fins i tot els jardiners que n'he vist algun per aquí, fins i tot els jardiners ara són, o sigui, les zones s'estan autogestionant i ells mateixos, amb tot el que els hem anat explicant i el que van aprenent i el que d'això, doncs, ells mateixos també detecten zones amb orquídies que també una mica entre la gent que ve a passejar pel campus, els professors, la gent que ens va avisant i ells mateixos doncs, anem detectant més zones. Llavors, per exemple, perquè us fa una idea, per exemple, fins i tot ara al juny, que hi ha zones que ja s'han començat a segar ara que poder tornar a començar el campus, les zones que s'ha decidit que siguin així més de gespa i que se seguen, fins i tot aquí a la foto no es veu gaire bé, però fins i tot en aquests moments tenim les ofres apíferes que ja estan totes seques, però fins i tot si les veuen així, doncs també seca el costat, però també fins i tot es deixen. Dir-vos que al campus ja fa 3 o 4 anys el que anem trobant potser per algunes orquídies, en especial jo diria que és l'apífera,
El senglar potser és el principal problema de conservació per amb elles. Amb altres espècies, amb seràpies i així, no hem detectat que el senglar hi fugui molt, però amb el cas de les apíferes depèn de que n'han deixat més, però, per exemple, fa dos anys, déu-n'hi-do. I, bueno, de tot el que us ha explicat el Joan, també, doncs, el 2017, justament, organitzat per l'ADEM i també van venir membres del grup orquideològic de Catalunya, doncs, van fer una visita pel campus i també, bueno, van detectar aquestes 12 espècies i, bueno, 12-13, que ara, bueno, això s'ha d'anar actualitzant cada any una mica amb el que trobem. I ja està. Molt bé, doncs jo deixo de compartir pantalla. Bé, primer de tot, veig pel xat, moltes gràcies al Lluís, que no sé si heu pogut veure que ens ha posat enllaços de diverses vídeos de polinització. Llavors, una cosa més, voldria fer, ara aprofitant que som uns quants aquí, fer propaganda de la pàgina web ofris.cat, que és la pàgina web del grup orquidològic de Catalunya. També podeu anar a la pàgina web adenc.cat, que és la de l'Adenc, però vull dir, si us interessa molt el tema de les orquídies, a ofris.cat realment hi ha una gran feinada, bàsicament a càrrec de Lluís, que és qui ens ha compartit tots aquests enllaços, i trobareu una gran quantitat d'informació, imatges bastant més bones que les que heu pogut veure a la presentació. Per tant, això, un cop fet aquest spot publicitari, ja... Si algú té una pregunta, sisplau.